Caterina Albert i Paradís, més coneguda pel pseudònim Víctor Català, va néixer a Escala el 1869 i va morir el 1966. Va ser una escriptora catalana i la seva obra més important, que és una novel·la, va ser Solitud, escrita el 1905, i se situa dins del corrent del modernisme que s'inicia al segle XIX fins al segle XX. Joan Puig i Ferrater va néixer a la Selva del Camp el 1882 i va morir a París el 1956. Va ser un dramaturg català i una de les obres de teatre modernista que destaquem és Aigües encantades, publicada el 1907, la qual se situa dins del corrent del modernisme del segle XIX i segle XX. Josep Carner va néixer a Barcelona el 1884 i va morir a Brussel·les el 1970. Va ser un poeta català i una de les seves obres més importants és Cor quiet, escrit el 1925, que se situa dins el corrent noucentista iniciat i finalitzat al segle XX. Joan Oliver neix a Sabadell el 1899 i mor a Barcelona el 1986. Va ser dramaturg català. I una de les obres més importants és Vallrobat, que és una obra de teatre escrita al 1954, la qual se situa al corrent del realisme iniciat a la segona meitat del segle XIX. Joan Minyoli va néixer a Barcelona el 1914 i va morir el 1984. Va ser un poeta català i una de les obres més importants va ser Vent d'Aram, escrita el 1975, la qual la situem dins el corrent de l'existencialisme, iniciat al segle XX. Maria Aurèlia Capmany va néixer a Barcelona el 1918 i va morir el 1991. Va ser una escriptora catalana i una de les novel·les feministes del 1969 que destaquem és Feliçment jo sóc una dona, situada dins el corrent del realisme iniciat a la segona meitat del segle XIX. En totes les obres, el tema de la llibertat es reflecteix independentment de la història, els fets i els personatges. Algunes de les obres podrien ser Solitud, Aigües encantades o Feliçment jo sóc una dona, on trobem reflectit el tema de la llibertat a partir de personatges femenins com la Mila, la Cecília o la Carola Milà, les quals volen escapar d'una societat que les oprimeix com a dones. En quant als dos poemaris mencionats anteriorment, el tema de la llibertat el relacionem amb l'autor, el qual a partir de sentiments, símbols i temes com la natura, l'amor i la mort i la pròpia poesia en si expressa la necessitat d'aconseguir la llibertat i els seus propis ideals. Finalment, amb Vallrobat, tornem a trobar el tema de la llibertat, amb 3 matrimonis de classe burgesa, com ara Mercè Cugat, Eulàlia Oleguer i Núria Oriol, els quals volen escapar de la seva pròpia classe que els condemna degut a que no poden ser ni lliures ni feliços perquè depenen de l'aparença. En aquesta secció trobem 3 llibres que denuncien la situació de la dona en la societat. Primerament trobem la novel·la Solitud, on la nostra protagonista Mila estarà oprimida pel seu marit Matías i per la pròpia societat en si. Durant la novel·la trobarem que ella, degut a uns fets, evoluciona i amb l'ajuda d'en Gaietà aconseguirà rebel·lar-se i tenir la llibertat que es mereix com a persona independentment del seu sexe. En Aigües encantades tornarem a trobar un personatge femení, concretament la Cecília, que lluitarà contra una família religiosa i estancada, per alçar el vol i marxar del niu i per així progressar amb la ciutat i el foraster. Un home que, a diferència dels altres, vol evolucionar cap a un món millor i més lliure. Per últim tenim l'obra Feliçment jo sóc una dona, la qual a partir de la Carola Milà se'ns mostrarà l'època del moment i l'opressió que vivien totes les dones i patien. Durant l'obra veurem que la nostra protagonista haurà de lluitar constantment i haurà de triar opcions per seguir endavant i aconseguir així la seva llibertat. Com a conclusió, podem esmentar que de les 6 obres estudiades les podem dividir i aparellar en 2 novel·les, 2 teatres i 2 poemes.
Aquests autors, juntament amb les seves obres, van tenir molta repercussió i molta importància a la literatura catalana del segle XX i van influenciar molts autors posteriors. Moltes gràcies, esperem que us hagi agradat. I us serveixi per entendre millor la literatura catalana del segle XX. Adeu!